Anomenem plurisexualitats totes aquelles orientacions que bueno, són persones que se senten atretes per més d'un gènere. D'acord? Aquí potser les més conegudes o les que engloben les sigles del moviment LGBT és la bisexualitat, però realment les sigles serien molt més àmplies. I nosaltres, dintre de la pròpia filosofia del grup, també el que volíem era deixar d'utilitzar bisexual com a paraigües, com a terme paraigües, perquè les identitats són múltiples. Plurisexual és un terme paraigües que estem fent servir a l'activisme, que refereix a totes aquelles identitats o orientacions on et sents atreta cap a més d'un gènere o independentment del gènere, no? On està la bisexualitat, que és la que es coneix més, però també n'hi ha moltes més, com la pansexualitat, polisexualitat, escolisexualitat, entre moltes. Doncs les persones que no són monosexuals, el que tenim en comú precisament és el monosexisme. Que el monosexisme és el sistema aquest de discriminació, opressió o estructura de poder, perquè hi ha moltes paraules per anomenar-ho, que dona privilegis a les persones monosexuals i oprimeix o discrimina les persones plurisexuals o no monosexuals. El monosexisme, sobretot, com actua és invisibilitzant i borrant. Val? Es invisibilitza que hi ha una diversitat molt àmplia, que no és només un binari hetero-homo, i que totes aquestes realitats estan sent apartades, en part també per definir i marcar aquesta autoidentitat definida entre els dos pols. Jo vaig començar a polititzar-me dins del món del feminisme, doncs veient les opressions que estava rebent com a dona, sent conscient d'aquestes opressions, i a partir d'aquí doncs, vaig entrar per primera vegada en un col·lectiu LGBT. I dins del col·lectiu LGBT no em vaig començar a sentir incòmoda des de bon començament perquè es posava fins i tot en dubte si la B havia d'estar dins de les cicles. Llavors no m'estaven donant espai a mi com per empoderar-me dins del moviment com a persona, com a dona bisexual, sinó que m'estaven obligant a empoderar-me d'alguna manera o visibilitzar-me com a lesbiana i no era allò el que em sentia, no? I per tant una cosa que em feia sentir bastant incòmoda. I el que vam fer va ser agrupar-nos arrel d'una xerrada que vam fer la Flor de Maig fa uns 2-3 anys. I des d'aquella xerrada es va arribar a la idea de que necessitàvem un espai propi on poder treballar específicament a aquestes violències, treballar un discurs, empoderar-nos, a trobar un espai de seguretat i algo que realment ens trobàvem bastant limitats en altres espais on estàvem treballant, en el meu cas que venia de diferents associacions. I la nostra forma de funcionar és assembleària, funcionem de forma horitzontal i això vol dir doncs, que més o menys totes les tasques les intentem fer entre totes. Totes les persones que estem en Renou som voluntàries, o sigui, fem totes les tasques de forma voluntària i doncs, dediquem el nostre temps lliure, per dir-ho d'alguna manera. Fem moltes activitats fora d'en Renou, anem a fer tallers tant als grups que ens ho demanen com aquells que potser nosaltres ens hem proposat. Anem a taules rodones de coses molt diferents, hem fet una taula rodona, vam participar en taules rodones a les jornades d'amors plurals, o sigui, tractem temes com la monogàmia també, i temes de feminisme, perquè també ens definim com a feministes. M'ha donat moltes eines per entendre'm, m'ha donat moltes eines per comprendre quina mena d'opressió estava rebent, per empoderar-me sobretot, molt a saco, trobar un espai on em pugui sentir còmoda a l'hora de visibilitzar-me i a l'hora de fer activisme com a subjecte polític, com a dona bisexual no monògama. I això m'ha donat, doncs, com dir-ho, doncs, fins i tot m'ha donat com una certa força i una certa, no sé com explicar-ho, seguretat a mi mateixa, tenint en compte que fora dels moviments ja és molt complicat la nostra relació amb la gent i amb la societat. El fet també de compartir amb altres persones que passen coses semblants o que no han passat el mateix que tu, sinó que passen altres coses, això et fa créixer d'una forma particular, no? Perquè també et fa ser sensible a altres opressions que potser tu no pateixes. Doncs en Renou, per exemple, una de les coses que tractem molt és el fet de que no només tractem el monosexisme, intentem ser sensibles a altres opressions. I clar, quan has de compartir amb persones que estan patint una opressió que tu, de la qual tu tens un privilegi, i has d'escoltar-ho i intentar ser sensible, doncs això a mi és una cosa que m'ha portat moltíssim, m'ha fet molt aprendre sobre moltes estructures i sobre els meus privilegis també, és una cosa que he pres molt en Renou i això és una cosa a valorar. No, per mi
m'aporta sobretot seguretat, confiança en mi mateix en aquest sentit i també satisfacció. O sigui, per primera vegada o... Sí, o sigui, jo crec que això és una frase que es diu bastant sovint, no? Però em sento bastant, en un espai bastant còmode on poder no només treballar, sinó gaudir, compartir... No sé, és... En Renault per mi m'ha canviat... No diré aquesta frase. M'ha canviat la vida, no ho diré. Però sí que m'ha ajudat a reflexionar de maneres diferents, a pensar diferent, a creure que altres maneres de fer són possibles i no només parlant de, a nivell de les que reivindiquem, no? Sinó que les lluites són plurals i potser s'ha de canviar la forma d'actuar.